Alumnes de l'Escola Massana porten les seves obres d'art a jardins i patis escolars de l'Eixample. En aquests moments estan enllestint un mural ceràmic per als jardins de César Martinell. Però nosaltres creiem que és el principi d'un projecte que a la llarga ens ha de portar a poder desenvolupar rutes d'artistes emergents que s'han format en aquesta escola referència, per altra banda, a nivell internacional, visualitzar-los, donar-los la possibilitat que tinguin exposicions de la seva obra de manera permanent. El projecte es du a terme a tres interiors d'illa i tres patis escolars. És una oportunitat magnífica per fer reals projectes de dintre l'aula i sobretot també contribuir en aquest patrimoni cultural que té l'Eixample, que són aquestes tècniques tradicionals vinculades als oficis artesans modernistes, però amb una mirada contemporània. Als jardins de Clotilde Cerdà ja es pot veure un mosaic de ceràmica vitrificada i a l'interior d'illa d'Armacenda de Carcassona s'està acabant un estuc esgrafiat. Els centres educatius que participen en el projecte són l'Escola Carlit, l'Escola Mallorca i l'Institut Fort Pius. La previsió de futur és fer cada any dos interiors d'illa i dos patis escolars.